Dilluns començaran les classes a la nova Facultat d'Infermeria de la Universitat Rovira i Virgili a Vilafranca del Penedès. Comença a caminar així la primera oferta universitària de la capital de l'Alt Penedès, una històrica reivindicació per la ciutat que vol seguir avançant en el camí d'incorporar nova formació universitària al territori. El govern de Vilanova i la Geltrú, format ara per Esquerra Republicana i Junts, presenta el nou organigrama reconfigurat després de la marxa dels dos exregidors copaires ara no adscrits, després de les seves acusacions de presumptes irregularitats del propi govern de què han format part fins aquesta setmana. Avui, el nou govern de Vilanova ha fet públiques les seves sensacions i valoracions d'aquesta crisi, tot i que remarquen es manté el compromís de l'executiu de mantenir el full de ruta aquest últim any de mandat. Les atencions a l'Hospital del Vendrell aquest estiu posen de manifest la necessitat d'ampliació del centre. Mentre els mesos de juliol i d'agost s'han atès 16.000 urgències, creix la incertesa sobre qui finançarà les obres al centre. Dilluns començaran les classes a la nova Facultat d'Infermeria de la Universitat Rovira i Virgili, a Vilafranca del Penedès. Comença a caminar així la primera oferta universitària de la capital de l'Alt Penedès, una històrica reivindicació per la ciutat que vol seguir avançant així en el camí d'incorporar nova formació universitària al territori. Avui s'ha inaugurat oficialment les instal·lacions d'aquesta nova facultat, que representa la primera experiència de la URB fora de la demarcació de Tarragona. El grau en infermeria a Vilafranca compta amb 40 places de nou accés, que també es vol que serveixin de suport al teixit sanitari i social del territori. Gaudiu d'aquest curs universitari i, per primera vegada, me fa molt de goig poder dir dono per inaugurat els estudis d'infermeria a la seu de Vilafranca el curs 2022-2023. Moltes gràcies. Amb aquestes paraules es donava per iniciat el curs universitari de la Facultat d'Infermeria de la URB en la seva primera promoció a Vilafranca. Era la cloenda un acte institucional que el rector de la Rovira i Virgili, Josep Pallarès, la degana de la Facultat d'Infermeria, Dolors Burgelés, i l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, han aprofitat per felicitar-se d'haver pogut assolir l'anhelada arribada dels estudis universitaris a la capital de l'Alt Penedès. L'edifici de l'Enològica acull les aules, els laboratoris i els espais administratius d'aquesta facultat, que a partir de dilluns ja impartirà les seves primeres classes. Divendres al matí, abans de l'acte institucional, s'ha fet una visita a les instal·lacions que ha permès comprovar que tot està preparat per acollir ja l'activitat docent. Una bona part dels alumnes que cursaran primer han participat d'aquesta visita i han pogut veure ja el material que estrenaran a partir de dilluns. Una visita en què també hi eren representants del sector sanitari de Vilafranca i comarca i dels diferents grups polítics, amb representació a l'Ajuntament vilafranquí. Pere Regull no amagava la seva satisfacció per haver aconseguit finalment que Vilafranca sigui ciutat universitària i recordava que es tractava d'un primer pas que ha de permetre continuar avançant en aquest camí. El que hem de fer ara és engrandir-ho. I engrandir-ho perquè per Vilafranca això té uns efectes col·laterals molt importants. És molt importants en quant a, penseu, només aquest grau d'infermeria acabarà suposant unes 160 persones, a part de les persones que treballen en aquest sector. No? 160 persones que enriquiran el món de Vilafranca, el món del Penedès. No? Sí, imagineu-vos doncs, que això s'ampliés, que fossin diversos graus. Per tant, això acabaria tenint una incidència important en una ciutat que el que no volem és ciutat dormitori. El que volem és una ciutat i una comarca en la que hi passin coses, en la que hi hagi vida, en la que hi hagi vida social, vida cultural, amb les seves tradicions, però també la seva modernitat, els seus estudis. Per tant, per Vilafranca, jo diria que és, i pel Penedès, un gran dia. De la seva banda, el rector de la universitat també es mostrava satisfet d'haver assolit aquest objectiu, que explicava lliga amb els seus principis fundacionals de fer arribar formació universitària a les comarques meridionals. Apuntava que ara caldrà continuar treballant per seguir implementant aquesta formació a Vilafranca i comarca. L'important és fer una feina de forma coordinada, crear sinergies, conèixer bé les necessitats, les possibilitats, les expectatives de futur. Està molt de moda la paraula cocreació. Això és el que volem fer, treballar conjuntament amb la societat de Vilafranca, la societat del Penedès, per
conèixer de primera mà quines són aquelles possibilitats, com podem ajudar a la societat de la franquina a ser aquest motor, a despegar, a afrontar els nous reptes i poder col·laborar amb la mesura que puguem en aquesta nova economia del coneixement que representa la universitat. Finalment, la degana de la Facultat d'Infermeria, Dolors Burgelés, comentava que les sensacions són molt positives i que tot està a punt per tal de començar dilluns les classes. O sigui que això vol dir que els equipaments estan tots a punt i molt un lloc tremendament acollidor. O sigui, que ens hem sobtat també de l'evolució que ha portat i la rapidesa que ha portat i estem molt contents de que això hagi estat així. Des de la facultat també es posava en valor la col·laboració i les sinergies que s'han establert amb el sector sanitari de Vilafranca i comarca i que permetrà que els alumnes de primer ja puguin fer pràctiques en 11 entitats diferents. Amb l'acte de divendres, doncs, s'ha engegat oficialment aquest curs 2022-2023 de la primera promoció del grau d'infermeria a la seu de Vilafranca de la URB. El nou govern de Vilanova i la Geltrú, integrat per Esquerra Republicana i Junts per Vilanova, ha presentat el nou cartipàs municipal. Els dos socis de govern, Esquerra i Junts, s'han repartit les regidories que fins aquesta setmana assumien els regidors no adscrits Marta Jofre i Jaume Liaga. Es manté el compromís d'arribar a finals de mandat mantenint els acords de consens del 2019. La compareixença d'avui ha servit per lamentar la manera com els dos regidors sortints han trencat el seu compromís amb el govern amb acusacions de presumptes irregularitats. L'anunci del nou cartipàs municipal ha servit també al nou govern de Vilanova per valorar la situació política que s'ha creat en els darrers dies amb la sortida inesperada dels regidors no adscrits Marta Jofre i Jaume Aliaga. I ha servit també, sobretot, per lamentar la manera com ho han fet, per WhatsApp i poc després d'acabar una reunió de govern. En tot cas, el nou bipartit vilanoví integrat per Esquerra Republicana i Junts per Vilanova han volgut donar una imatge de responsabilitat i de compromís per continuar treballant fins al final del mandat, ara més lluny de la majoria absoluta. I amb aquests principis, l'alcaldessa Olga Arnau i la primera tinent d'alcalde Blanca Albà han volgut respondre a les acusacions de Jofre i Aliaga sobre el reforç de la recollida de la brossa aquest estiu i sobre l'expedient urbanístic a l'empresa Jaume Serra. I estàvem compartint aquesta reunió amb un dels dos regidors que va presentar la renúncia amb tota la normalitat i al cap de pocs minuts d'haver-la acabat, no, doncs, mitjançant un WhatsApp i seguidament doncs, hi ha doncs, unes instàncies al registre de l'Ajuntament renunciant al seu càrrec com a regidors, és com ens assabentem d'aquesta circumstància. Dir-vos que clar, que com a govern doncs, ens sentim molt decebuts per les formes aquestes. Hem estat treballant conjuntament durant 3 anys per tirar endavant aquesta ciutat. Sí que és cert que el tema aquest de les escombraries l'havíem d'abordar perquè és un dels grans problemes de ciutat en aquest final de mandat i això ho teníem molt i molt clar, però no teníem cap indici que fes preveure que la cosa acabaria així. Jo crec que era una cosa que clamava al cel, de que sí que era necessari, urgent, i a més, diguem-ne, ja per salubritat, era encara més necessari el posar-hi una solució, doncs va ser el que es va fer. I això, no crec que això tingui que trencar un acord i una ben entesa i una manera de treballar en tot cas amb tots els projectes, tant amb els que podíem tenir més comunió com els que no en podíem tenir tanta, com perquè fes el trencament doncs, o que els fes decidir deixar de ser regidors no adscrits. La sortida dels exregidors copaires i després exregidors no adscrits, Enric Garriga, Marta Jofre i Jaume Aliaga, a grans trets no tindrà conseqüències directes sobre els pactes signats el 2019, tot i que sí s'obre la porta a nous debats, com la fórmula que s'aplicarà per implantar la recollida porta a porta. Vam fer dos, eh? Un va ser per la investidura, aquests es mantindran, perquè evidentment els partits que en aquell moment van procurar i van, diguem-ne, afavorir que jo pogués passar a ser alcaldessa, aquells acords hi eren i són a dia d'avui, després ja hi havia, un cop vam composar el govern, els punts del pla d'actuació municipal, consensuats absolutament per tots els grups que composàvem en aquell moment el govern, i són
la nostra guia, el nostre camí, de fet ha sigut el nostre full de ruta per seguir treballant i seguirà sent per treballar fins aquests 9 mesos que ens queden per acabar el mandat. Hem d'augmentar el volum de reciclatge en origen perquè estem molt per sota de les mitjanes catalanes, comarcals, i el que pensem fer doncs, és de la mà dels tècnics de la regidoria i cercant les complicitats, evidentment, amb l'oposició, també amb les associacions de veïns, amb la ciutadania, en definitiva, doncs buscar quin és el model més adient per a la nostra ciutat, i en aquestes proves pilot doncs, anirem veient com s'ha d'ajustar. Ha estat la primera compareixença i les primeres declaracions d'Olga Arnau i de Blanca Albà des que es va conèixer la crisi de govern que s'ha donat aquesta setmana. I dilluns que ve viuran el seu primer ple municipal encapçalant un govern bipartit. Aquest ha estat un matí absolutament caòtic a Renfe, on la jornada ha començat sense trens per una avaria en el sistema de telecomunicacions d'Adif. La incidència s'ha allargat durant gairebé 3 hores. No ha estat fins passades les 8 del matí que s'ha començat a parlar del restabliment de l'avaria, una afectació que arriba una setmana després que es posés en marxa la gratuïtat del servei de Rodalies i que ha impactat també sobre milers d'usuaris que avui han hagut de buscar mitjans de comunicació alternatius fins que els trens s'han tornat a posar en marxa. A les 8 del matí, com a la resta d'estacions, els primers trens han començat a arribar i a sortir de l'estació de Vilanova. Després d'hores d'inactivitat per l'avaria que ha deixat sense circulació, els serveis de Rodalies i trens regionals de Renfe a l'àrea de Barcelona. Una incidència en el sistema de telecomunicacions de DIF sense precedents per l'abast que ha tingut sobre tots els trens i totes les línies ha provocat durant hores alteracions en els trajectes un cop restablerta la circulació. El desconcert ha estat evident a primera hora del matí, tot i les informacions que es donaven. Molts usuaris han hagut d'esperar una bona estona abans no han pogut pujar al tren i la conseqüència ha estat per a ells arribar tard a la feina o a classe, en el cas dels estudiants, que aquests dies justament han començat un nou curs. El fet que a les 8 en punt s'hagi recuperat progressivament el servei ha evitat que l'afectació fos major en hora punta. Malgrat tot, poc o molt, la majoria dels usuaris a primera hora n'han patit les conseqüències. No sabíem res, només ens ha dit que hi havia una incidència, però no ens podien dir de què, i hem tingut que esperar una hora per poder venir a Vilanova, perquè tenim metge i ja està. Venimos desde Cuellas, que tenía que haber cogido el tren a las 8:15, nos han avisado el revisor de la estación de una incidencia, y hemos tardado una hora, hora y cuarto en llegar a Vilanova. De ayer igual, ayer nos pasó que veníamos de Barcelona y tuvimos que hacer transbordo en Sitges, porque el tren se paró allí y se volvió a Barcelona. Igual, tardemos una hora, hora y pico en llegar a Cubella. Com no arribava a l'institut, que vaig a Sants, doncs m'he vingut aquí a l'estació de Vilanova a veure si aquí agafava algun tren, però no n'hi ha cap i no puc anar a estudiar avui. Jo no sabia res d'això i el que ha passat és que aquest matí m'he entrat jo per la televisió, però no era una cosa que jo sabia. Això, el que passa que tenia por de si podia agafar el tren, no podia agafar el tren per anar a Barcelona a treballar. Atenció, comuniquem que quedarà restablerta la circulació de trens en l'àmbit de Rodalies de Catalunya. Durant tot el matí, la megafonia ha anat avisant que, malgrat haver reiniciat el servei, la normalització seria progressiva, ja que alguns trens haurien de patir alteracions en el recorregut. Des de Renfe es calcula que uns 80.000 usuaris s'han vist afectats per la incidència. Adif ja està investigant el perquè de l'avaria que s'hauria registrat en el moment de l'actualització dels sistemes informàtics del centre de control. I per motius de seguretat, els trens han deixat de circular. L'Hospital del Vendrell ha atès els mesos de juliol i agost un total de 16.000 urgències. Aquest i altres indicadors posen de manifest que és necessari i urgent iniciar l'ampliació del centre hospitalari, que no comptarà finalment amb aportació econòmica dels anomenats fons Next Generation. El director de l'Hospital del Vendrell confia, però, que la Generalitat, via pressupostos, assumeixi la despesa. La demanda d'atenció sanitària d'aquest estiu a l'Hospital del Vendrell ha superat la de l'estiu del 2019, darrer any prepandèmic. 16.000 persones han passat per urgències del centre durant els mesos de juliol i agost. A l'hospital són 16.000 visites d'urgències, 7.587 al juliol i 8.347 a l'agost, i després doncs, també, encara que això seria atenció continuada, però és una cosa també, un volum extra que ens ve a l'estiu, que és l'activitat d'atenció continuada que s'ha generat o s'ha produït a Calafell, al Vendrell i a l'Arbós. A Calafell s'han fet
10.654 visites d'atenció continuada, a Vendrell 6.900 visites al CAP 1 d'atenció continuada i a l'Arbós 1.590. Les dades evidencien que és necessari i tan urgent com sigui possible impulsar l'ampliació de l'hospital. I que per tant necessitem el poder afrontar l'ampliació de l'hospital, de la qual el pla funcional està aprovat per la Generalitat i pel Servei Català de la Salut, el seu departament de planificació. Ens reconeixen que això efectivament és necessari que es faci i ara necessitem posar fil a l'agulla. Tothom a la comarca reclama l'ampliació de l'hospital. És una necessitat que cada dia que passa es fa més evident. Més qüestions. Ja s'ha completat la rehabilitació de la primera fase dels carrers del barri de Terramar de Sitges. Les obres de millora van començar la tardor de l'any passat i contemplaven, sobretot, refer les voreres i la calçada perquè estaven molt malmeses. De moment, aquesta primera fase ha costat 1.300.000 euros. Els carrers, les voreres, el cablejat i l'enllumenat d'una part del barri de Terramar són completament nous. Les obres, que van començar la tardor de l'any passat, s'han acabat fa unes setmanes i han posat fi a una problemàtica que feia molts anys que durava. Ha consistit en una reforma integral dels carrers amb nou asfalt i noves rajoles. Les línies telefòniques i elèctriques s'han soterrat, però ara falta que les companyies elèctriques retirin els pals que subjecten els cables que encara són visibles. Doncs aquests postes que veiem per aquí de fusta i tal, amb els cablejats penjant, tot això desapareix i passa a ser soterrat. Ara ja estem en aquest punt on han de venir les companyies a fer aquesta descàrrega i fer el soterrament en els tubs que els hi hem deixat nosaltres. I amb la qual cosa quedarà visualment molt més net i després de cara a possibles problemes de temporals o accidents d'algun cotxe que col·lisioni això, tot això desapareix i ja queda, ja us dic, sobretot visualment queda molt més net. També s'ha sanejat l'arbrat i s'han deixat espais sense pavimentar al voltant de les soques dels pins per tal d'evitar que les arrels tornin a destrossar les voreres. L'Ajuntament finalment ha volgut conservar els actuals arbres, ja que era una de les demandes dels veïns. Tot i això, a mesura que es vagin renovant, es substituiran per espècies autòctones menys agressives amb l'entorn urbà. Aquestes obres de millora del barri han costat 1.300.000 euros i només contemplaven l'actuació en uns carrers determinats. La intenció de la Regidoria de Serveis Urbans és seguir millorant els carrers de Terramar en una segona i tercera fase. Ara per ara, però, no està clar quan es podrien començar. Clar, hi ha moltes coses a fer. No podem dedicar-ho tot aquí. Aquestes obres tan grans, que són molt costoses en quant econòmicament, doncs s'han d'anar repartint i s'han d'anar fent totes les necessitats que tenim a tots els barris, no? I llavors, mica en mica, ho anirem fent. Ara això és un tema de la discussió del proper pressupost. A més, l'Ajuntament vol seguir en tot moment parlant amb els veïns per consensuar les futures actuacions al barri de Terramar. Ens quedem encara a Sitges. Aquesta setmana, fins diumenge, la vila celebra la Birds Sitges Week, un esdeveniment que plega gairebé 10.000 turistes d'arreu del món del col·lectiu gay. És per això que enguany l'organització ha volgut canviar la localització de la zona Village i l'han situat al passeig de la Ribera, entre el Xiringuito i els Gronxadors, per poder encabir-hi a més persones. L'any 2019, aquest esdeveniment va generar un impacte econòmic de més de 7 milions d'euros per la vila. Sitges aquests dies és la referència mundial del món gay bears. Segons expliquen els organitzadors de la Setmana dels Ossos de Sitges, entre els anys 70-80, als Estats Units, el moviment LGTBIQ+, estava regit per un estereotip molt concret que es dedicava al culte al cos. En aquell moment, expliquen, hi havia altres persones del col·lectiu que pensaven que no calia ser models per relacionar-se amb altra gent. Es va començar a fer el moviment de gent normal, sense fabricar un cos perfecte, sobretot grassonets, amb barba, d'aspecte tipus llenyador, el que ja acostumen a dir bears, no? I es va consolidar com un moviment que se li va donar el nom de bears, d'ossos, no? I va començar a créixer, i el bo és que és molt inclusiu, perquè n'hi havia molts xubis, que diem xubis als més grassonets, que també no sortien gairebé als locals, no sortien de festa, no es relacionaven molt perquè pensaven que no tenien el seu lloc. I això va portar al fet que es comencessin a celebrar esdeveniments com el de Sitges. Aquesta trobada es va anar fent gran i ara s'ha convertit en una de les setmanes de referència més importants del món verd.
Enguany esperen rebre gairebé 10.000 turistes vinguts d'arreu del món, però sobretot de França, Alemanya, Anglaterra i dels Estats Units. Per l'Ajuntament de Sitges, aquest tipus d'esdeveniments són molt necessaris per la vila perquè aporten un turisme de molta qualitat que, a més, proporcionen molta visibilitat pel municipi. Així mateix, allarguen la temporada turística d'estiu. Els hotels estan gairebé plens i els restaurants també. És un tipus de turisme que té un poder adquisitiu molt alt i és un tipus de turisme que gasta molt, tant als restaurants com als hotels com als comerços. També són gent que compra molta roba, també compren joies i és un tipus que per nosaltres, la despesa mitjana que tenim calculada de l'any 19, estàvem parlant de quasi 1.000 euros per persona i dia. A més, una de les claus que té Sitges per ser referència en el món gayvers és que, segons els organitzadors, ofereix moltíssima cultura i que el col·lectiu rep un gran acolliment. Els delictes s'han incrementat un 30% el primer semestre de l'any a Vilafranca del Penedès. En general, els municipis d'una dimensió similar o les capitals de la vegueria Penedès tenen també uns augments percentuals similars respecte a l'any anterior. Segons dades del Ministeri de l'Interior, en l'informe de criminalitat del primer semestre de 2022, a Vilafranca s'han produït un total de 1.154 infraccions penals de gener a juny. Aquesta xifra suposa un augment del 30% respecte del mateix període de l'any passat. A Vilanova hi va haver en conjunt 1.993 delictes, amb un augment del 26%. Al Vendrell van ser 1.226 delictes, amb un 17% d'increment, i a Igualada 934 delictes, amb un 32% d'increment. Com a dades rellevants, a Vilafranca, en el sentit positiu, és que no s'ha produït cap homicidi i que tampoc s'ha produït cap agressió sexual en penetració, mentre que l'any passat n'hi va haver dues. Del cantó negatiu, hi ha l'increment més o menys generalitzat de la resta de delictes que recull l'informe. Per exemple, un 50% més de delictes greus i menys greus, de lesions i baralla tumultuària, amb 18 casos. Els robatoris amb violència i intimidació han pujat un 45% fins a arribar als 64 casos. També han pujat un 15% els robatoris d'establiments i un 14% els robatoris a domicilis. A l'informe es computen les dades provinents de la Policia Nacional, Guàrdia Civil, Mossos i Policia Local, que proporcionen dades al sistema estadístic de criminalitat. La festa de la Filoxera ha batut rècords de participants en l'any del retorn a la normalitat. L'associació Festa de la Filoxera ha tornat a combatre aquest dimecres i dijous la plaga 3 anys després de l'últim triomf final a la plaça de l'Església i amb més força que mai. Prop de 500 persones s'han apuntat per participar a la 41a edició d'aquesta festa. L'associació Festa de la Filoxera ha tornat a combatre aquest dimecres i dijous la plaga de la Filoxera i ho ha fet 3 anys després de l'últim triomf final a la plaça de l'Església i amb més força que mai amb prop de 500 persones que s'han apuntat a participar de la 41a edició de la Festa de la Filoxera. L'edició d'aquest 2022 ha arribat amb diverses novetats, per exemple, l'aparició dels ceps a l'escampada dels filoxeretes del primer dia, amb la idea de representar, precisament, la infecció que va provocar l'arribada de la plaga. La Marta Bel, cap de les pageses, explica el motiu pel qual tanta gent s'implica i viu intensament aquesta festa. El motiu, doncs el vincle que es forma entre nosaltres, l'emoció, el companyerisme, el bon rotllo que genera quan ens trobem tots i totes, el foc, la pólvora, els retrobaments, perquè també ens tornem a trobar tots un altre cop. No, gent que està fora, que no viu aquí i que el 8 de setembre segur que no falla, i això és molt xulo, trobar-te la gent pel poble, no? I que el 8 que anem tots grocs, que hi ha aquestes marees grogues, doncs suposo que a la gent li agrada molt participar. Aquest dijous, 8 de setembre, a la nit, s'ha aprofitat per bufar les espelmes del 40è aniversari amb una sorpresa dirigida a tots els assistents, després que fa un any no es pogués commemorar aquesta efemèride. A més, per primera vegada a la història, la Festa de la Filoxera ha estat retransmesa a les televisions locals i per streaming, en producció de Penedès Televisió, gràcies a un acord assolit entre l'Associació Festa de la Filoxera i la xarxa.
I acabarem amb esports. Futbol Club Vilafranca, Patí i Noia estrenen temporada esportiva a la comarca amb els primers partits de Lliga. I els tres equips coincideixen en una intensa tarda de dissabte. El Futbol Club Vilafranca contra el Vilassar, el Patí contra l'Alcoi i el Noia a Girona. Aquest dissabte al vespre es posa en marxa una nova temporada esportiva a la comarca amb l'inici de les lligues per Futbol Club Vilafranca, Patí i Noia. L'encarregat d'obrir foc serà el Patí Vilafranca amb la primera jornada de Lliga a casa contra l'Alcoi. Sis temporades després, els vilafranquins tornen a l'Hockey Lliga. Tenim molt clar que competirem. I és un equip que el seu ADN té això, que és molt lluitador, que juga bé. Crec que hi ha jugadors que faran un pas endavant i que demostraran la qualitat que tenen i que poden jugar Hockey Lliga amb solvència i bé. I jo estic content amb l'equip i sobretot amb la un equip molt compensat i que crec que pot oferir diferents vessants i bé, jo crec que competirem tots els partits i comencem per aquest dissabte. El conjunt de Toni Porta comença la temporada amb els reforços estivals de Marc Palau, Arnau Güell, Pablo del Río, Pol Ferrer a la porteria, però sense Xus Fernández, que no tornarà a les pistes fins a inicis de l'any que ve. Patí Vilafranca al Coi, un partit que a més es podrà seguir en directe per Penedès Televisió, amb la locució de Xavi González, i per Ràdio Vilafranca, amb Josep Gomà, a partir de 7:45 del vespre. Mitja hora més tard, a les 8, serà torn pel Noia, que també s'estrenarà dissabte al vespre. Una setmana després de disputar la Supercopa, el conjunt, entrenat per Pere Bàries, buscarà començar amb bon peu a la sempre difícil pista del Girona. I bueno, anirem a Girona amb l'objectiu de sumar els 3 punts, conscients de la dificultat. Històrica és una pista, com els equips que he entrenat jo, se'ns ha costat molt sempre. És una pista, a més, amb unes dimensions més grans de l'habitual i, per tant, doncs, ho fa una mica, un partit una mica especial, més enllà de la dificultat pròpia que ens posarà el Girona, que segur que no ens regalarà res. Per tant, partit a priori complicat. A més, els inicis de les competicions sempre són partits una mica estranys, encara el fa potser un pèl més complicat, però torno a dir, amb l'objectiu i l'il·lusió de sumar els 3 punts. I la tapaïda tarda de dissabte es tancarà amb el primer partit de la temporada pel Futbol Club Vilafranca, un any més a la tercera divisió i amb Ivan Moreno al capdavant. El Degà se les veurà amb el Vilassar a partir de 8:45 del vespre, al Municipal. Després d'un mercat mogut, amb 14 incorporacions, l'equip encetarà el camí per assolir l'objectiu principal de la permanència i viure un curs més tranquil que l'anterior. Tenim tots unes ganes de començar tremendes. Tenim tots, que s'ha fet la pretemporada, normalment se fan llargues, siguin de 4 setmanes, siguin de 6, siguin d'una mica més, sempre es fan una mica llargues, però la sensació és que tothom està en alerta amb ganes que arribi aquest partit. Som un grup de jugadors que l'any passat no ho va passar bé. I el que volem aquest any és tenir alegries, i les alegries passen per estar molt concentrats i treure el millor de nosaltres, i amb aquest esperit hem d'anar a cada partit sabent que serà tot molt difícil. Acabo de dir ara que no som candidats a res més que a passar-ho malament, i si volem ser candidats a una altra cosa ens ho haurem de guanyar al camp, que al final és el que marca sentència. El Vilafranca Vilassar podrà seguir en directe per Ràdio Vilafranca amb la locució d'Antoni Carbó i Xavi Sans. Tanquem, doncs, edició aquest divendres de l'informatiu Gran Penedès. Com sempre, l'actualitat d'aquestes comarques torna dilluns amb més notícies. Els esperem, que vagi bé. Mm-hmm.